La vaca Connie. La gorreta d'en Wally. El sol brillava i els ocells sortien del niu per volar ben en l'aire i mirar el paisatge preciós que els quedava sota. Però hi havia un ocell que en comptes de volar caminava, en Wally. Estava molt content perquè portava una gorra de llana nova. Hola, Wally! Caram, quina gorra més bonica que portes! Oi que és fantàstica? N'estic la mar de content. Me l'ha fet en filós amb llana d'ovella. A mi també m'agradaria tenir una gorra de llana com la teva. Doncs si vols te la puc deixar. Te la pots posar tot el dia i ja me la tornaràs al vespre. De debò que em deixes la gorra? Que bé! Moltes gràcies, de debò! Però cuida-me-la i no me la facis malbé. Vaja, mireu quina gorra de llana més bonica que porta en Patch. Està molt elegant, no trobeu? Us agrada? Em queda bé? De primera! Jo trobo que t'està perfecta. Visca! Tinc ganes d'ensenyar-la als meus amics! Em fa una mica de soroll la panxa i em sembla que me n'aniré a fer un mos. Fins després, adeu. Adéu, Wally! Ens veiem aquest vespre i gràcies per deixar-me aquesta gorra tan bonica! Mira, en Patch! Hola, Patch! Caram, tu portes una gorra molt elegant! Sí? T'agrada? Me l'ha deixat el meu amic Wally per tot el dia! Que bé! Estem jugant a pilota! Vols jugar amb nosaltres? Sí, i tant! Vinga, passeu-me-la! Agafa-la! La gorra! La pilota me l'ha fet volar! Aleshores va arribar la mare del senglars. Vinga, canalla, que és hora d'esmorzar. Escolta, Patch, si vols pots venir a esmorzar amb nosaltres. M'encantaria, però primer he de trobar la gorra d'en Wally. Sí, val més que la busquis ara mateix. Si no, encara la trobarà algú altre i com que no sabrà de qui és, potser se l'emportarà. Oh, quina gorra de llana! Ui, em va massa gran. Em penso que val més que no me la quedi. A prop d'allà va passar un cargol despistat. Sense adonar-se'n, es va ficar dins de la gorra. A veure si trobo alguna maduixa. Ostres, però si és la meva gorra! En Patch la deu haver perdut. Mentrestant, a l'altra banda del bosc, la Connie havia sortit a passejar. Hola, ocell! Llavors va veure uns arbustos que semblava que es belluguessin sols. Què devia passar? La Connie ho va anar a mirar. Hola, sé que hi ha algú aquí dins. Qui hi ha? Quina sorpresa! Era en Patch! Patch, què hi feies amagat als arbustos? És que he perdut la gorra d'en Wally i la buscava. No t'amoïnis, que jo t'ajudaré. Segur que entre tots dos la trobem. En Patch i la Connie van buscar la gorra per tot arreu, però no la van trobar. Ostres, no hi ha rastre de la gorra per enlloc. Ai, i ara com li diré a en Wally? No pateixis per això, se m'ha acudit una gran idea. Li farem una gorra encara millor. La Connie va explicar a en Patch que podien fer una gorra preciosa amb fulles, branquillons i flors. I amb molt de compte, els dos amics van fer... bé, una cosa que semblava una gorra. Ja està, ja ho tenim! Hem fet una gorra fantàstica!
Ai, mare, em sembla que no ens ha quedat gaire bé. No passa res, en podem fer un altre de seguida, és molt divertit. La Connie i en Patch estaven segurs que l'altra gorra els sortiria molt més bé. Van anar pel bosc buscant fulles i branquillons més forts per fer una altra gorra que durés una mica més. Mira, Connie, he trobat una closca de síndria. Aquesta gorra sí que és forta i no es trencarà. Què te'n sembla? Bé, queda una mica estranya, però segur que a en Wally li agradarà molt. Visca, ja hem resolt el problema! Hola, amics! Mireu quina barca que he trobat al riu. Quina sort, oi? Ostres, tu, ja tornem a estar com abans. Sí, quina pega! Què us passa? Que busqueu una gorra? Us deixo la meva. Mira, és en Wally. I porta la gorra! L'he trobat al mig del bosc i he pensat que la devies haver perdut. Vols que te la torni a deixar? No, gràcies, no cal. Ara juguem a fer-ne nosaltres de gorres. Jo no hi sé jugar a aquest joc. Com es fa? Tranquil, l'aprendràs de seguida. Visca! Doncs així també hi vull jugar. Va, comencem. A veure, començarem fent un barret de fruita. Molt bé! I després ens el podrem menjar! Aquella nit, la Connie se'n va anar a dormir molt contenta. Havia descobert que quan vols jugar només fa falta una mica d'imaginació i bons amics. Bona nit, Connie.